Que sóc a pa i la gent? No, si no tinc res. Sí, és el Miquel. Que és un punt en el qual des de fa un any anem controlant envàs per envàs que es lliure. I com aquest envàs es lliure. És a dir, nosaltres tenim, sabem, els envasos que la cooperativa ha posat al mercat, els que us ha vengut a vosaltres, en general. Espanya participem de la universitat, però en col·laboració amb tres cooperatives, ajuntaments, amb les cooperatives, etc., com les grans empreses. I quan el punt de recollida és com gestionar els envasos, envasos fitosanitaris, com té condició d'utilitzar un altre cop al mercat? I aquest pas de descontaminació és el factor de cost principal, un 36%. Això vol dir que si un fa el triple renta i es demostra que aquest envas... El ruixador té una cosa així que entra dins? Una aixeta normal i una aixeta per una màquina. Està allà, en el punt de recollida. Sabéis lo que, de dónde veníamos con todo el tema de los envases de fitosanitarios, ¿no? Realmente, pues hace muchos años, pero que no se puede reciclar o no se puede valorizar sacos de cobre, sacos de azufre, etc., etc., se lleva a las incineradoras, a las incineradoras. Vamos a ver, va a su distribuidor y compra lo que le dan. La ley no solamente dice que el último responsable es el agricultor, la ley también dice que el responsable es el fabricante. Sí, sí. Los productores tendrán que recurrir los propios envases que transformarlo al envase vacío son unas 6.000 toneladas de envase vacío. Y nosotros estamos recogiendo 4.000. Quiere decir que todavía 2.000 no se por dónde están. Nosotros dejamos eso en matar y dejamos gastar. Dejamos por quedar, porque sí. A ver, digamos, tú por todo. No, no, és que això no és un problema. Per això estic... Ell està aquí i jo estic aquí. Aquí no es pot ficar líquid. Aquí només has de complir l'aigua. Líquid que t'has de ficar massa, doncs... Jo mateix, on era? Quan? Patres un segle. Vull dir, és quan buides, els altres omplidors, l'Ajuntament els arreglarà perquè també tingueu un punt per omplir fàcilment i fer el triple rentat manual. És diferent, és una política d'alta densitat. Encara que sembli el mateix, són plàstics diferents. Té una forma, és molt fàcil de posar. Era un contenidor normal. Teòricament, segons la normativa, nosaltres som industrials. Però, bueno, si us veieu contenidor domèstic, això no passa res. Aquesta és la bossa que us donaran. Donaran dos bosses com aquestes. Però això és més manipulable, vull dir, això. No és com això, això és molt més clar. 4, 3. Va, a veure si entra. Entra. Ara inicio. Ah, clients. Aquí clients. Aquí, aquí em sembla. I ara, client. A veure si tens més cap baix. A veure si... Te lo segueixo. Sí. A veure... Això és pitjor que gent, això. Paloma, Jaume, Sabineu amb aquest, 15 amb aquest, 20 amb aquest, i tots tenen un albarà. Sí, molt bé. Això ho ha posat l'altre dia. I això és el que tu reps per correu electrònic.
ara tots sensiamos de les coses que avui en dia us està portant a terme tot el que és la manera de treballar i de gestionar els productes i envasos fitosanitaris. Bueno, jo soc alcalde de l'Oficina Comarcal del Departament d'Agricultura i Cria i més que res agrair a la cooperativa la invitació a aquest acte i bueno, pues, que esperar que sigui el més profitós per tots. I s'ha fet aquest estudi de com se tenen que gestionar els envasos, els residus dels fitosanitaris. El Lluís Martí és el pare de la criatura, és de la Universitat de Lleida, i és el que ha fet aquest magnífic treball que ens exposarà ara perquè tots ens conscienciem i després de la xerrada teòrica es passarà amb una pràctica que s'irà baix amb una atomitzadora per veure com s'ha de fer doncs, el que és la neteja dels envasos i com s'ha de manejar tot en general. Per tant, que disfruteu de la jornada i que servissi per conscienciar-vos una mica més. I ara passaré la paraula a Lluís Martí, que és el ponent que ens explicarà tot. Gràcies. Per què aquest projecte, no? La motivació? L'objectiu d'aquest projecte és dissenyar un sistema de gestió en tot l'àmbit mediterrani, d'acord? I les cendres es posen en dipòsits de seguretat, d'acord? O sigui que és important. Aquest agricultor d'aquí, si no aplica bé el producte, no descontamina l'envàs i no el retorna, està creant un problema. Per tant, si el cremeu, què feu? Esteu cremant aquells diners que ja heu pagat per la gestió del residu i talleu tot aquest sistema perquè el residu no retorna i contamina. S'hauria d'establir en funció del grau de compliment dels objectius de valorització, és a dir, si podem reutilitzar o podem reciclar, i els costos associats a cada material. El centre de transferència i després tenim dos recicladors i una planta incineradora. Aquest punt s'abarateix moltíssim. Si no, ha de fer aquí un bany amb sosa i altres productes químics per descontaminar el residu. En el big bag el lliureu buit i sense tapar i el tap en el mateix big bag. La idea és que en el futur i els grans envasadors i productors fabricants s'estan intentant posar d'acord per fer un envas d'un sol material. I això què passarà? Això quan passi, què farà? Reduir els costos vostres també. M'he passat moltes hores en punts d'ompliment. No vull dir. Això no és aquí. Ja m'he dit que no és aquí això, eh? Ja ho sé que no és aquí. Però no és aquí, però està al costat. No, al costat. Vale. D'acord? És a dir, això és... Bé, ho veieu? Bueno, si el vent ve d'aquí, jo em poso allà perquè no em contamini. Quan treballo amb pols... Llavors, aquesta classificació, qui la fa? Aquest o el que tens davant, positiu aquest. I preguntes a ell que el tens aquí. Se creó SIGFITO en su momento y ello nos ha permitido que se recojan, que creemos un sistema pues, para gestionar los envases, para que a todos nos resulten fáciles y que consigamos que cuando yo salga al campo, salgo menos de lo que me gustaría, pues que lo empiece a ver así, que lo esté bien así. Lógicamente hay comunidades autónomas que, bueno, Andalucía sabéis que tiene una parte agrícola muy importante, pues hay una proporción, ¿no?, en función de la actividad. Desde luego que todos los puntos de recogida tienen las claves para llegar, que se puede hacer vía web y que en ese momento se valida el rapaz. Sí, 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 igual una botella d'aigua que una botella de cervesa en vidre, que un pot de una llauna de conserves. Totalment d'acord. És que cada dos o tres vegades a l'any hem de replegar la basura de la coneta al personal, perquè el que ells tenen... Clar, que per mi no som els dolents, jo som un més de vosaltres. Estic en el sector, jo. No, però no m'has dit que es queda massa amunt? Sí. Hi ha dues solucions, o les dues abans de 25, o canviar la màquina perquè estigueu més amunt, no? I en campanya... No, no cal que... No, no, campanya en aigua neta, ja. Per aquella cosa necessita el doble circuit d'absorció que allò torna a tirar. Ja sé que és molt senzill, però mireu-s'ho, i en deixarem també. Porque es una realidad. Porque estaríamos mordiendo la mano del dueño. Porque os estarían subiendo en definitiva a vosotros las tarifas. El kilo de plástico. Una garrafa de 5 litros puede pesar del orden de los 200 gramos. Esa mano.
Toda la resta, no, papers, gràcies. No, no, però no, principi, l'aigua que fa servir per rentar és la mateixa de l'atomitzadora, amb la qual el que fas és que rentes amb producte ja, fitosanitari. Per tant, no fas les bandides ben feta. És que això ha de ser rígid. Apa! La recomanació bona és que les tres esbandides... Tres vegades d'això. Tres de deu n'hi ha dos. Deixa'm dubtar. Bé, depèn del producte, clar. Tornem-hi. El que fem és canviar la direcció. A l'avió està un mes o dos mesos. Entrem a dintre i l'ensenyarem. I aquí el complidor municipal que hi ha baix a l'Horta. Presentem una mica també com a novetat. Ahir han dissenyat especialment això. No ho puc obrir ara perquè si no em mullaré allò, però molt que obri, vull dir, surt aigua en totes direccions. Necessita uns dos parts, més o menys de pressió, perquè funcioni bé. Té un efecte circular també, va donant voltes i a més no surti cap a tota l'hora. L'únic que s'ha de fer és pujar, baixar una mica per acabar de repartir diferents llocs i ja està. És fàcil, col·loques a dintre, botella a dintre, t'asseguro. I acaba de dir. Més o menys, estic fàcil. Net, no et mulles, no has de fer esforç. Si tothom canvies a peu, cap problema. El problema és que un entre 10 i entre 10. De polietilè? No, té un efecte barral. El producte que té és capaç de travessar barres. Llavors hi han de posar entre mig poliamida i vinilè i vinilalcohol. Són dos barres. Sí, no, el que faré serà que la milloraré i us la dictaré i us la marcaré. Sí, la primera vegada que la gent no sé si avui... Arreu l'efecte, no sé si avui... Perquè ja no és el seguro... Vinga, va! Sí, que era un campo que havien tratado. L'agroseguro. I entonces se echaba la cara. No, no. Sí, exacte, ahí está. ¿Hay dinero para montarlo, sí o...? Teòricament no pots aplicar-lo, perquè no és un producte registrat. Tu t'hi pots rentar les mans, però no pots aplicar-lo a l'altre. No tiene marcado, no. Ja.
estos están. Bueno, pero aquí que ya no. No, aquí también ya no me. Sí, sí, aquí. ¿Por qué no ves? La gente es muy. La cinta aquí que fa empresa, les cintes que fan servir per posar les armes. Les trampes de Perú reutilitzen la trampa, però de dins no. De dins no les vapores, de dins no les faen, no? Jo els tinc que tenen. Això va ser amb els senyors de la Universitat de Lleida i els cap de Bana i Lluís Martín, que és el cap del projecte, diguéssim, que l'ha desenvolupat. Sense més preàmbuls, donaré la paraula a Lluís Martín. En aquest projecte és un projecte finançat per la Unió Europea, de l'àrea mediterrània, perquè s'entén que tots els residus que nosaltres manipulem al final acaben al Mediterrani. Llavors és un projecte que el que intenta és alliberar el Mediterrani de tot tipus de residus. El Departament d'Agricultura ens ha recolzat una mica amb el sentit d'utilitzar la seva llista de distribució per no conèixer la jornada i aquí també hem de destacar la col·laboració de l'empresa Makato. Agraïm la seva col·laboració. L'objectiu és dissenyar un sistema optimitzat de gestió d'envasos fitosanitaris per la protecció del medi ambient i la salut en l'àrea mediterrània. I la llei també diu que el residu s'ha de lliurar al sistema de recuperació. És una altra de les obligacions del sector agrari. Jo em considero agricultor en aquest sentit, perquè soc enginyer agrònom, per tant, em moc en el manc del camp. Hem d'assumir aquestes coses. No? La gestió del residu perillós s'ha de fer separadament dels altres residus. Sistema a part de recollida municipal. Nosaltres posem tants envasos i, com posem tants envasos, doncs, ens heu de pagar això. Si Fito cobra això i amb el que cobra organitza tot el sistema. Val? No, haig d'estar aquí també. Veureu realitats que es transmeten això. Perquè si no, l'agricultor renta aquí i al rentar aquí tira l'aigua contaminada en els freàtics. I està contaminat. No sempre emmagatzema bé els envasos usats, encara que en general sembla que els retorna. Això és molt important. Vosaltres retornem els envasos. Els envasos de 25 litres de vegades els recicla per altres aplicacions. O sigui que no tindrà residus? No. Perquè segueixen considerant el residu no perillós. I nosaltres que estem intentant, amb l'analítica, estem intentant que el Ministeri canviï la llei, encara que s'hagi de gestionar per una altra banda, s'ha acabat la història amb els viatges, amb les cubes, que teniu sempre, que si es posen multa o no es posen multa, totes aquestes històries s'acabaran. Sí, ja li vaig dir l'altre dia que si volien salut pública, que fotés els anàlisis de tot el que ve per fora. Ja estem traient les castanyes del Perú. Vull dir que... Estem traient les castanyes. Cadascú de nosaltres ha de complir la seva obligació. Jo la meva, i els altres també l'han de complir. Que la compleixin o no. D'acord? Nosaltres hem de complir. Jo crec, bueno, soy Susana de Sigfito, ¿vale? Hemos hablado...